Estadístiques i les enquestes que manegem a la vista de resultats electorals anteriors i de lo que ara està produint-se, creen que faran al final que consolidem. És a dir, el que s'ha fet és un projecte madur, treballat, millorat respecte a lo que ha hagut en anteriors ocasions. Evidentment, jo aportaré el meu bagatge, persones que han vingut amb mi en altres comicis m'acompanyen, però hi ha persones de Ciudadanos que estan ja treballant i que venen a aportar. Per tant, la suma, al final, sempre donarà, tenim un resultat important. Nosaltres anem a luchar per ser la llista més votada, i ho diem obertament. Ciudadanos ve a treballar i a lluitar per ser la llista més votada. Però el que té que tindre la gent clar és que Ciudadanos estarà en el govern d'Ibi i serà decisiu pel govern d'Ibi. Hem aportat consens i hi ha possibilitat que Ibi durant aquests 4 anys tinga la primera legislatura estable i sense escàndalos des de ni mon recordem.